Caiguda lliure. Les esperances que es van obrir després de l'empat contra el Terrassa ja s'han tornat a esvair gairebé i ahir el Benidorm va endur-se els 3 punts del Narcís. Amb Godino com a primer protagonista, el Sant Andreu va sortir davant del Benidorm disposat a encarrilar el partit el més aviat possible. Però aquest equip sembla que tot li surti al revés, perquè van ser els de la Marina els que es van avançar amb un 0-2 en el marcador. Primer amb aquesta acció de Juli als 13 minuts i després amb una rematada de Molina quan es complia la mitja hora a la sortida d'un córner. Els de Fèlix Arnaiz van tornar a assetjar la porteria rival i fins i tot van veure com se'ls anul·lava aquest gol per una falta al porter Llorca. A la segona part va arribar la bogeria. Minut 11, Arnal de cap escurça distàncies i fa l'1-2. Però 15 segons després de treure de centre, Molina aprofita una errada de la defensa andreuenca per tornar a posar el seu equip 2 gols per davant. El Sant Andreu, amb tot, treu tot el punt d'honor i empata. Primer amb aquest gol en pròpia porta, curiosament de Molina, als 62 minuts. I després, amb aquesta jugada de força culminada per l'argentí Matías Irace als 65. La remuntada semblava possible, però vindria en el seu lloc la gerra d'Aigua Freda. Faltant 2 minuts per al final, Molina signava un hat-trick, 3-4. Es lógico, es decir, cuando no se defiende bien, cuando te meten entre 4 goles en casa, es quiere decir que algo ha fallado, ¿no? Que no hemos sido contundentes, que no hemos estado con la agresividad y la concentración necesaria y eso no lo podemos permitir. Situació dramàtica per al Sant Andreu. És a un punt del descens i fa un mes i mig que no guanya.